ja m'ha plegat a les neveres. Ara falta que arriben els altres. Ho hem pujat al Montcabrer al revés. Vaig a veure si us trobe. Poquet a poquet, de carrere. Bueno, ara m'anem a l'antena, espera que veurà això. M'anem a l'antena Carlos i jo, perquè això... No sé, gelarà el dinar. Si me la dormirem. Si me la dormirem. Ara podeu pujar l'antena i a fer-la mà. Ja m'ha anat a les neveres, ara estem tornant darrere, perquè la tropa, l'herberet, l'almorzaret, l'edat de Pasqual, s'enjunta tot, i això no pot ser. Està gravant això, no ho veig. Sí, està gravant. Bueno, així pleguen estos, el Marchi i Fabián. M'ha tornat a manar, m'ha fet un cafè en les caves i hem tornat. No, no. Sí, Raül. Ha plegat si Raül. Estàs fort? Fabián, que anem a les antenes. Anem a pujar l'antena, perquè Pasqual ho vegi en el vídeo. Com que han pujat, perquè després no s'ho creurà. Igual n'hi ha per poder baixar per allà, no? Ja estem en l'antena dalt de tot, perquè Pasqual s'ho crega. Bé. Aquí està el repetidor allà dalt. Hi ha una boira espectacular. Hi ha una boira espectacular, així dalt. Bueno, Pasqual, tu així dalt no pujaràs, tindrem que tornar una altra volta, eh? Mira que ja ho saps. Ja veuràs quan ho ensenyarà. Aquí està el repetidor, allà dalt. Allà enfront a Montcabrer i a Vicentet. Bueno, Salva, que s'ha amagat per algun racó. Lo que queda de mi. I està així. No, però puja millor que per este costat, quasi, eh? Sí, està menys empinat. Ja hem pujat... Quatre rampes, no, Vicent, quatre rampes. Però puja bé, eh? Si jo... Per ell més dur. Fabián, si jo estava dient a Carlos, jo estava esperant, dic, ara ve la pujar mal, ara ve la pujar mal, ara... Clar que està sol. No, de veres, Perquè... Bueno, ahí tinguem el Montcabrer, Això era el Montcabrer? Això d'ahir Montcabrer, aquest pic d'ahir. Allà hem d'anar, Vicent. Han d'anar un dia ahir i penjar la bandera dels dimonis del camp. Després t'enviaré una sol·licitud d'amistat. No, tu saps qui té la bandera dels dimonis? Farem una cosa ben feta. La bandera dels dimonis la tenia Rafa, que la té la dona. Si la té la dona, li agarrem la bandera i un dia pujarem ahir dalt del Montcabrer i la posarem. Ahir dalt del Montcabrer. Ja vindrem altre dia per allà. Si no, aquesta bandereta que... Tu la veure, aquesta bandereta xocotiva que tenia ell? Si la té, un dia pujarem ahir dalt i la penjarem. Els últims de la quadrilla. Ara! Pasqual, quan veja... Pasqual, quan veja el vídeo que han fet Carlos i jo, dalt del pic del Montcabrer, bueno... Han pujat a l'antena, és que m'has... Però no has parat allí en la font, adeu, a plirar aigua. Com que no? En aquell dia, Carlos. Sí que ha parat. Però no hi caixa font, Ha parat, ha pegat otro... Sí, ha pegat otro... Jo sí. Una merda, que a Carlos li havia jo que anava davant de tu. Tu no has parat. José, tu què dius? Es puja millor per això i per allà. Jo. I Javi, que ha tornat darrere. N'hi ha bon xorro, Javi, torna darrere. No hi ha res com motivar-lo. O sigui, baix on està el merendero... Bueno, així li falten Javi, que s'ha tornat darrere, que té que treballar, i els dos lluïssos, que s'han anat a fer la paella, els homes. Sí, sí. El banquero s'ha anat a fer la paella. Ara sí salado, això. Els banqueros han dit que m'hauran de cobrar el IVA a la paella,
l'IVA. El 18? El 18. El 18% d'IVA. Cuando apliquemos allí le han de tocar al huir, al hortolà. Para que Xina, antes de ducharnos, para que Xina vaya pronto al arroz. Anem a pujar allà dalt. Ah, si ho pugem i baixem. Temps n'hi ha, eh? Però fem una foto, sí, eh? Tiene una botelleta, ¿eh? Bueno, així també falta el cigró. Així he plegat i falta la meitat de la quadrilla. ¿Qué? ¿Esta botella aquí? Fabián, qui falta? A veure, falta el cigró. Una entrevista a Fabián. Qui falta, Fabián? Pasqual ja ha pujat. Pasqual està així dalt. Falta el cigró. Javi l'hem tocat perquè se'n vagi a treballar. El de Benimprés, que té faena, també l'hem tocat. El de Luiso s'ha anat a comprar arròs. Per l'arròs per fer la paella. Jo crec que si hem vist la pujar, s'han cagat en els pantalons, s'han anat tots a S'ha anat tots renyar. en pau. Me cago en la puta mare, che. Este salva que puja per en la botella. Això no és àvia, eh? Què pareix, Alba? Això és semen Però concentrat. has vist els bones que són? Que s'han quedat darrere. Sí. Un per això, l'altre per allò. Quasi que passe jo a la quadrilla dels huevons i no falta ni un, ni un res, no falta res.